Bueno. Ya está. Que anem molt tard. Ja està. Bé, molt bon dia a tothom. Primer de tot, deixeu-me que, presidenta, moltes gràcies per tancar ja aquest parèntesis. Durant molt temps vam fer servir aquella frase que deia que la pitjor injustícia és la justícia simulada. Però jo aquests dies, quan hem assistit en el teu judici, hem vist que això l'Estat espanyol sempre supera i aquesta vegada ja ni dissimulen. El nivell d'interrupcions, el nivell de com s'ha presidit el tribunal aquest, era allò de dir deixem-ho estar, deixem-ho córrer. Els que hi hem passat sabem el que has passat i per tant moltes gràcies per al cap de 24 hores de que s'acabés tot aquest malson del judici, tornar a estar al peu del canó i poder estar aquí. Per tant, moltes gràcies, presidenta, per aquesta actitud que ha de ser l'actitud de Junts, de no deixar-nos doblegar i no deixar-nos atemorir. A mi ara em fa molt de goig ser aquí a la Terra Alta, el Xavi Pallarès, que no sé on està, allà baix, al final, sap que sóc un enamorat d'aquesta terra, de la Terra Alta. Aquí he viscut coses i vivències molt, molt intenses durant molts anys, i també no va ser casualitat que aquella animalada que vaig fer de fer la travessa a Catalunya doncs acabés aquí a la Terra Alta, acabés a Arnes, i que vam viure doncs uns moments molt, molt emotius. I per això em fa molt de goig ser aquí a la Terra Alta. Moltes gràcies també, Laura Domènech, per la benvinguda que ens has donat. Felicitar el Iaio Avelino, perquè el seu testimoni vital, la seva fortalesa, el seu coratge, l'haver passat pel ras i haver estat aquí i ara emocionat contemplar la neta que serà alcaldessa d'aquí Vilalba dels Arcs, no en tingui cap dubte. Doncs és la gent com el Iaio Avelino, la gent que ha fet gran aquest país i que hagi fet que aquest país no s'hagi rendit mai amb res, no? I avui fem servir molt aquella expressió de gràcies a tots els que heu vingut de tan lluny, no? Gràcies per venir aquí a tots els que heu vingut de tan lluny. Però això ens va bé perquè hem de ser conscients que la gent d'aquí, la gent de la Terra Alta, la gent de les Terres de l'Ebre, massa, massa, massa sovint han d'anar molt, molt lluny per arreglar les seves coses, per solucionar els seus problemes, etc, etc. Per tant, escolteu, és la mateixa distància, perquè a vegades ens pensem que és al revés, hi ha la mateixa distància de Barcelona a Vilalba dels Arcs que de Vilalba dels Arcs a Barcelona. Siguem-ne molt conscients, perquè hi ha gent que es pensa que això no va així. I ens hi hem referit tots, i per nosaltres fer el Consell Nacional avui aquí relliga moltes coses. I relliga sobretot el que és el nostre concepte i la nostra visió del país, de tot ell. Perquè a nosaltres ens ocupa i ens preocupa i ens ha d'ocupar i preocupar tot el que passa als municipis aquells més propers, als grans centres d'activitat econòmica, de decisió, etc, etc, que també els més allunyats. A nosaltres ens ha de preocupar el que passa a les grans ciutats, però també als pobles més remunuts. És una manera d'entendre el país, la nostra, que s'empalta també d'una manera de ser i una manera de fer, que és el que volem ser des de Junts, no? El nostre és un partit que neix per l'impuls de la gent, de molta gent. Un projecte de base que agrupa persones molt diferents, de procedències ideològiques molt diferents, però també de procedències geogràfiques molt diferents, que tenim la il·lusió, que tenim la determinació per construir un futur molt millor per tots els ciutadans de Catalunya. Moltes vegades fem referències així que la transversalitat ideològica de Junts per Catalunya és el nostre gran actiu, però també hem de ser conscients que la diversitat territorial de tota la gent que conforma Junts per Catalunya és un gran tresor. Per què? Perquè ens ajuda a empaltar-nos, a amarar-nos de la manera de ser, de la manera de fer d'aquest gran país que és Catalunya, que és polièdric, que és divers i que és de grans ciutats, però que també és de pobles molt petits. Un projecte, el de Junts, que creu en un país en xarxa, en un país que avanci i progressi sense deixar res, ni ningú, ni cap poble, ni cap municipi enrere. A Junts ho hem dit moltes vegades, però no em cansaré de repetir-ho. Nosaltres no naixem per una opció ideològica de dir nosaltres volem representar aquesta gent d'aquí,
i els d'allà que s'espavilin. O volem representar els d'aquí i els d'allà que s'espavilin. Nosaltres volem representar a tothom, però també tothom visqui on visqui, i no sent ells els altres que s'han d'espavilar, sinó que ens hem d'espavilar nosaltres per trobar solucions. No? I aquesta és la clau també. Quan diem que la gent visqui on visqui, és que hem de fer tot allò perquè la gent pugui seguir visquent allà on vol viure i que ningú hagi d'abandonar el seu municipi, sigui molt petit o sigui una ciutat molt gran, perquè no hi troba aquelles condicions pel seu projecte vital, ja sigui des de l'habitatge, fins a l'hora d'una protecció social, fins a l'hora d'unes bones infraestructures per poder-se comunicar, etc, etc, no? I precisament per això, quan parlem de es visqui on es visqui, que la gent pugui seguir visquent allà on vol viure, que en la majoria de casos allà on se l'ha vist néixer i créixer, aquestes eleccions municipals que venen són tan importants per nosaltres. Per nosaltres és molt important, i abans ho deia el conseller Josep Rull, per nosaltres és molt important Barcelona, la capital de Catalunya, però també ho és Vilalba dels Arcs. És molt important Figueres, però també ho és Arnes. És molt important Lleida i és molt important doncs, Girona, Tarragona, Reus, Sabadell, Mataró, etc, etc, Terrassa, però també ho és Prat de Comte, també ho és Arnes, també ho és Gandesa, també ho és Bot, també ho és Batea, etc, etc, etc. Tot i cadascun dels pobles i ciutats de Catalunya ens ocupen i ens preocupen, perquè totes les persones ens ocupen i ens preocupen. I en aquest terreny som molt conscients de la importància justament que tenen els ajuntaments, la política municipal, a l'hora de ser constructors d'oportunitats de progrés i de benestar, de llibertat i de realització personal dels ciutadans visquin al poble o ciutat que visquin. I per això nosaltres, en aquestes eleccions municipals, volem ser presents arreu. L'Ajuntament és la primera línia d'acció política, la primera institució de referència per la gent. És la primera porta a la qual pica qualsevol ciutadà que té un problema o un projecte o una reivindicació o una ambició. Als ciutadans no els hi podem anar dient no, escolta, aquí no, això no és competència nostra, això has de picar aquella altra institució, això aquí, allà, etc, etc. No, com us deia, som nosaltres que ens hem d'espavilar per servir a la gent i els ajuntaments és la primera línia d'acció de la política en tots els àmbits. Però també els ajuntaments és la base sobre la qual podem vestir, vam vestir un futur de llibertat per Catalunya. Molts de vosaltres recordareu encara aquelles imatges de tots els alcaldes i alcaldesses just abans del 9 de novembre del 2014 o de l'1 d'octubre del 2017 amb la vara d'alcaldes i alcaldesses, perquè li donava una imatge d'una potència, d'una legitimitat democràtica en el referèndum que nosaltres vàrem fer. Sense ells, sense alcaldes i alcaldesses compromeses amb el país, no hagués estat possible l'1 d'octubre. I això també ho hem de reivindicar, perquè des de l'Ajuntament és la primera línia d'acció de servei als ciutadans, però també de compromís amb el país. Per això nosaltres diem moltes vegades aquella frase d'en Joan, del president de la Vegueria de Barcelona, que si no hi ha un bon maig, no podrà haver-hi un bon octubre. I per això també nosaltres volem ser presents a tot arreu, a tots els racons de Catalunya, a les eleccions municipals. Si nosaltres tiréssim de calculadora, com fan alguns, i només en funció dels habitants, si som més o som menys, seríem sensibles i actius, seríem una altra cosa, faríem una altra cosa. Llavors no podríem dir que Junts és una eina al servei del país, de tota la seva gent, de tot el país. Seríem una màquina del poder pel poder, no seríem una eina, insisteixo, al servei de la gent, que és el que ha de ser un partit polític. Nosaltres som una eina, som un instrument al servei d'una causa, d'uns objectius per servir més i millor la gent. No som una finalitat per ells mateixos. I som i volem ser una eina per fer què? I aquests dies, amb molts actes d'aquests que anem fent pel territori, m'ho sentiu a dir, doncs per fer el que és l'objectiu de la política, que no és altra, no és cap altra que fer la vida més fàcil i més feliç a la gent. Així de simple, però així de profund, perquè aquest és l'únic objectiu que ens mou a nosaltres. I com ho fem? I per què ho fem? I des d'on ho fem? Doncs des de cada poble, des de cada racó del país. Cada poble té les seves prioritats, que sovint són diferents de les prioritats del municipi del costat. I és lògic, i nosaltres ho recolzem i ho defensem a cada poble, que sigui ell el poble primer, que els nostres candidats i candidates a les alcaldies diguin el meu poble és el primer. I segurament un secretari general això no hauria de dir, però ho diré tantes vegades com faci falta, perquè és el que m'agrada de tots els candidats i candidates dels nostres municipis. Si mai s'ha de triar
entre l'interès del poble o l'interès del partit, sempre s'ha de triar l'interès del poble. Sempre, sempre. Un partit no és una finalitat, és una eina, és un instrument. Així entenem la política des de Junts per Catalunya. Ara bé, hi ha coses que afecten el conjunt dels ciutadans, visquin en una ciutat molt gran o visquin en un poble molt petit, molt remenut. I aquestes demandes dels pobles també les defensem a nivell nacional. I abans la Laura Domènech s'hi ha referit. I és veritat, si la gent i els municipis estan compromesos amb el seu país, amb el seu Parlament, amb el seu govern, el govern, el Parlament i el país ha d'estar compromès amb els seus pobles i ciutats i no els pot ignorar per poca gent que hi hagi. I això és el que Junts defensem a nivell nacional. I com ho fem? Doncs, per exemple, aquestes setmanes les diputades i els diputats del Parlament de Catalunya estan anant per tot el territori explicant les esmenes que hem presentat a uns pressupostos, els pressupostos que ha fet aquest nou tripartit, que molt sovint, massa sovint i massa intensament, obliden aquells pobles amb menys població, aquelles comarques més allunyades de Barcelona. I això és el que nosaltres estem fent i estem defensant, quan nosaltres defensem la moderació fiscal, ho estem defensant per tots els ciutadans, visquin on visquin, davant d'aquesta gran inflació que hi ha, que la gent cada vegada que va a comprar, cada vegada noti que té menys capacitat d'adquisició. Quan defensem la deflactació de l'IRPF, quan defensem la revisió de l'impost de successions, quan defensem les ajudes a tants autònoms, petites i mitjanes empreses per fer front a aquest sobrecost energètic que hi ha, que els ofega, que els fa plantejar si han de fer fora gent que tenen allò que se'n diu llogada, o han de tancar directament el negoci, se'ls ha de poder ajudar en aquests moments, no? O defensant una cosa tan important que és l'equilibri territorial, també en matèries d'infraestructura. Jo deia que un dels objectius, o el que ha de ser més trist per un alcalde o alcaldessa, és veure com la gent del poble va marxant per manca de poder realitzar el seu projecte vital en el seu poble, per manca d'infraestructures, infraestructures en el camp educatiu, en el camp de la salut, en el camp de les noves xarxes socials, etcètera, etcètera, no? I per això nosaltres defensem a tots aquests pobles petits i més grans en el Parlament de Catalunya. I ho fem amb una actitud, diguem-ne, positiva i amb una actitud determinada, possibilista, no enfadada, no resignada, no de fer volar coloms, amb una actitud de no posar-se tampoc límits per dures que siguin les adversitats. Nosaltres, la gent de Junts per Catalunya, no som els del deixar-ho estar quan la cosa fa pujada. Som els del vinga, va, som-hi. Som els de Sant Tornem-hi si no surt a la primera, no? I ho fem amb coherència i credibilitat de ser lleials a uns principis i a unes conviccions que no renunciarem per una quota de poder. Aquest és el nostre concepte de país, aquesta és la nostra actitud, aquesta és la força de les nostres conviccions, aquesta és la nostra manera de fer i de ser. I així ho hem de seguir fent. I amb aquesta visió de país, amb aquest, de pobles grans, de pobles petits, remenuts i grans ciutats, i amb aquesta actitud i conviccions es presenten els nostres candidats i les nostres candidates a les eleccions municipals d'aquí 3 mesos. I per això seguirem treballant per aquesta visió de país incansablement per ser presents a qualsevol racó de Catalunya. I per això també treballarem incansablement per sumar i sumar a totes aquelles formacions locals o comarcals amb les que és infinitament molt més el que ens uneix que no pas el que ens separa. Ens uneix en tots els ordres a l'hora de fer els plantejaments de cara al progrés i al benestar, però també d'ambició i plenitud nacional de Catalunya. I avui aquest Consell Nacional ens serà una prova d'aquesta dinàmica que tenim, de que molta gent que potser estava apartada, molta gent, alcaldes i alcaldesses d'ara, que l'1 d'octubre ja hi van ser, doncs ara volen que ens presentem conjuntament. I per això permeteu-me que us digui que sóc optimista de cara a les properes eleccions municipals. Les eleccions municipals aniran molt bé. Aniran molt bé. Perquè, escolta, a diferència d'altres, i clar, quan vas voltant per tot el territori hi ha alguna cosa, deixeu-m'ho, jo alguna cosa hauré de dir perquè sents molt i tens moltes converses. Nosaltres què oferim perquè sumem i vinguin amb nosaltres? Nosaltres oferim un projecte, oferim uns ideals, unes conviccions, una credibilitat de la feina ben feta, un projecte per a tots i cadascun dels municipis i tots i cadascun dels ciutadans. I aniran bé perquè també, a diferència d'altres, a nosaltres el que ens mou és la força de les nostres conviccions, aquesta manera de ser i de fer que us deia. I quan et mous per les conviccions, res
ni ningú et doblega. Veig nervis amb d'altres formacions polítiques. I mireu, molts dels nostres candidats i candidates han rebut trucades, visites, i els hi han ofert de tot i més, i moltes vegades al límit del que és èticament i legalment possible, perquè no es presentin per nosaltres, es presentin per ells, o almenys no es presentin per nosaltres. I sempre, sempre, sempre s'han endut la mateixa resposta, un no rotund, perquè els nostres candidats i les nostres candidates no estan en venda. No estan en venda. No estan en venda. Perquè han de saber que el motor de Junts per Catalunya és la força de les seves conviccions. I això ni es ven ni es compra. Altres potser tenen tan poc convenciment del seu propi projecte que han d'anar això, oferint rotondes, carreteres, càrrecs, gronxadors o d'altres coses més delicades. I aquest no és el nostre cas. Nosaltres tenim projecte, tenim ideals i tenim confiança, i així ho demostrarem. I per això suposo, per aquests nervis, que se les prometien molt felices i que cada cop doncs, miren de furgar a dins de casa nostra. Miren de furgar, miren de dividir-nos des de fora, i nosaltres més compactats i més ferms, i cada dia en som més. Molts de fora, i ja els dic que no perdin el temps, molts de fora voldrien que ara a Junts parléssim de Junts. I la gent de Junts, no parlarem de Junts, la gent de Junts parlarem de la gent, del progrés, del benestar i de la llibertat de Catalunya. Aquesta és la nostra feina. Que no perdin el temps en què farà Junts davant d'això, davant de l'altre, que no perdin el temps. Nosaltres parlarem de la gent i del que nosaltres oferirem a la gent. I per tant, ni les males arts d'uns per mirar de salvar les municipals ens distrauran de la feina que tenim, i en seguirem fent molta, ni tampoc, i deixeu-me que aquí enllaci amb el que també ha parlat la presidenta i ha parlat el president del Consell Nacional, ni tampoc les males arts continuades de l'Estat amb les seves armes no convencionals ens faran afluixar ni un bri la nostra persistència i la nostra determinació per construir les condicions necessàries per assolir la independència de Catalunya. Al contrari, més ferms i més determinats que mai. L'Estat és molt conscient de la nostra força i saben que aquesta rau en la unitat i la determinació. I per això han mirat d'esberlar-la, d'intentar boicotejar-la sempre. No deixem que se'n surtin aquells que ens volen enfrontats i dividits. Cal iniciar d'una vegada una nova etapa a Catalunya, i això passa per deixar de fer el joc a l'Estat, de blanquejar-lo o de falcar-lo. Aquesta setmana, és que és cada setmana, no cal dir des de l'últim Consell Nacional, és que és cada setmana, doncs hem tingut noves notícies de l'operació Catalunya. I això, deixeu-me que faci una menció especial al conseller Giró, que ha estat una de tantes víctimes d'aquestes males arts de l'Estat. I que tampoc l'han doblegat. Tampoc l'han doblegat i ha plantat cara en aquestes males arts de l'Estat, no? Sabem que ens espien, sabem que promouen ciberatacs, sabem que inventen proves, sabem que demanen penes de presó desorbitades per gent que no ha fet res, i sabem, i perquè així ho han dit, que no tenen cap intenció d'aturar la persecució política. Al contrari, és que es vanten de perseguir, de penalitzar, de criminalitzar a l'1 d'octubre, i fins i tot alguns ja s'atreveixen, alguns del Reencuentro, a posar data per l'extradició del president Puigdemont. Escolteu, és que és cada dia, i perdoneu-me que ho digui amb aquesta expressió, cada dia tenim una prova d'aquest famer polític que hi ha a l'Estat espanyol en matèria de drets i llibertats fonamentals. N'estem farts i n'estem tips, però no ens doblegaran, no ens aturaran. Però hem de fer una reflexió, hem de fer una reflexió. Què més cal que passi perquè ens tornem a seure totes les forces polítiques independentistes catalanes i pactem una estratègia conjunta i passem a l'acció? Si alguns volen seguir dialogant i fent bullir l'olla amb aquells que ens persegueixen i ens espien, que ho facin. Nosaltres ja els hem dit una i altra vegada que és un error i que nosaltres no creiem que aquesta sigui la via. Que dialoguin si volen. Són partits diferents, tenen tota la legitimitat. Però, per favor,
que també vulguin dialogar amb aquella gent que ho ha donat absolutament tot, que va donar la cara l'1 d'octubre, que va fer, com deia abans el conseller Rull, la via catalana. Per què tanta comprensió i tant diàleg amb aquests que ens reprimeixen i tan poca comprensió i diàleg amb aquella gent que ho ha donat absolutament tot per Catalunya? On està el problema? No es pot aspirar, escolteu, no es pot aspirar a construir un estat si no es té sentit d'estat i mentalitat d'estat. No es pot si les agendes personals o les ambicions del partit passen per davant de les ambicions del país. Els majors èxits del moviment sobiranista han estat els col·lectius, els que s'han produït quan tothom, forces polítiques, societat civil, ens hem conjurat per tirar endavant. Quan tothom ha preferit ser útil que ser important. La resignació només ens porta més repressió i més persecució. Amb determinació i il·lusió podem aconseguir el que ens proposem. Davant aquesta nova onada de repressió i persecució, des de Junts tornem a oferir la mà estesa i la voluntat d'acords des de la legitimitat de totes les estratègies de cada una d'elles a totes les forces i entitats independentistes, perquè ens mou més a nosaltres, a Junts, el ser útils que el ser importants. Però si no hi ha cap moviment en aquest sentit, nosaltres no ens aturarem. I li volem dir a la gent que va votar independència, a la gent que va votar aquest 52%, han de saber que hi ha alternativa, que hi ha esperança, que hi ha Junts per Catalunya. Escolteu, des del darrer Consell Nacional han passat tantes coses i la majoria tenen el denominador comú de la onada de repressió i persecució judicial. S'ha produït, s'ha dit, la revisió de les sentències del procés. S'han demanat presó desorbitades persones que havien participat, en Jovent, Salvador, la consellera Garriga, etc. El Tribunal de Cuentes, no ens en oblidem d'aquest, segueix allò engruixint la persecució patrimonial per arruïnar la vida civil de moltes persones que estan compromeses amb el nostre país. S'ha produït un nou atac a la llengua aquí al Parlament Europeu de gent que pretesament ens vol representar. S'han produït, ho he dit, novetats en l'operació Catalunya. Hem vist el judici de la presidenta Borràs, que si la instrucció ja estava plena d'irregularitats, el judici ja ha sigut allò de saltar la banca i de dir aquí ja s'hi val absolutament de tot. Escolteu, davant d'aquest escenari, i acabo, d'aquest escenari que és un no parar de persecució i de repressió, mantinguem-nos ferms, propers a la gent i determinats, aglutinadors de tota aquella gent que, compartint el nostre projecte, l'objectiu de la independència de Catalunya, vol que anem aplegats i que tirem endavant. Perquè sols ampliant la base de la determinació i no ampliant la base de la resignació, sols així, fent aflorar i activant la remor que persisteix i no blanquejant i falcant els que la reprimeixen, sols així ens en sortirem i guanyarem. I així és com nosaltres ho farem. Vàrem néixer com a formació política amb aquest objectiu, amb aquests principis, amb aquestes actituds. Mantinguem-nos fidels a aquest esperit, mantinguem-nos fidels al poble de Catalunya, anem compactats, junts, a totes, però també ara, a per totes. Moltes gràcies i visca Catalunya lliure.